pretén aquest Premi Catalunya d'Ecodisseny és justament reconèixer aquelles iniciatives de les empreses, dels dissenyadors, que estan posant productes al mercat o serveis que estan incorporant aquesta component, no?, d'ecodisseny, de circularitat. Quan parlem d'ecodisseny, actualment ja no només ens fixem en el que és el propi material en si, sinó en el cicle de vida de tot el producte. A banda dels criteris bàsics d'un disseny d'un producte, estem molt en compte de l'impacte que pot tenir aquest producte una vegada estigui en el mercat, no? De com pot impactar en la conscienciació del ciutadà, del consumidor o d'altres empreses a l'hora de fabricar els productes. En aquesta fornada crec que val la pena destacar l'interès que comença a haver-hi per treballar materials que realment són novedosos i donar solucions a través de materials novedosos. I a més també destacar l'impacte social d'aquests dissenys, no? És a dir, aquesta lluita entre material, no?, per un cantó, o la lluita de l'impacte social, ara cada cop s'està creuant més, i certament els estudiants proposen solucions força interessants per donar resposta a aquesta idea d'ecodisseny. D'una banda és molt important que hi hagi una continuïtat, no?, que aquest producte asseguri que durant molt de temps estarà en el mercat, no?, aquest punt d'allargar, de tenir una vida útil llarga. D'altra banda, el disseny ens ha d'ajudar també a connectar amb els usuaris. Aquest punt de connexió emocional és absolutament clau també per generar consciència social. L'ecodisseny, nosaltres pensem, no?, que és una part fonamental per construir aquest futur sostenible, vull dir, ja diríem que aquest present, no?, perquè ja tenim molta tradició amb l'ecodisseny, no és un concepte nou, és un concepte que ja portem molts anys treballant-hi, però el que volem és que cada vegada sigui més conegut i més interioritzat en tots els processos de disseny. Moltes empreses ja estan incorporant criteris d'ecodisseny, però sí que és molt important de com comuniquem això, perquè realment els projectes, no?, i els productes que estan, o serveis que estan ecodissenyats, poder explicar molt bé quin és el motiu, no? Quan comencem a veure eco-bio per tot arreu sense cap motiu, no? Que puguem explicar, mira, això és així per aquests motius, que estigui molt ben justificat. És fonamental, no?, i la crisi ecològica ens obliga als dissenyadors a incorporar tots aquests aspectes relacionats amb el medi ambient en relació amb la limitació, no?, de la pròpia matèria, i en relació també des d'una perspectiva ètica incorporar criteris que vagin més enllà i que permetin racionalitzar l'interacció, consum, adquisició de nous productes. L'entusiasme que veus i les idees que trobes en el cas de la vessant dels joves, doncs presenten novetats que dius, bueno, increïble, i com ho defensen i l'entusiasme que posen, doncs això almenys per mi em dona a creure que ja pot haver-hi una mica d'esperança